jo no sé què es passa a vostès en el valencià, de veritat. De veritat. Per què l'odien tant? Per què l'odien? És a dir, com es pot recuperar una llengua si no la parlen mai? I si no l'ensenyen als nostres xiquets? Digue'm vostès com es pot recuperar una llengua. Per què tenen tanta por a una paraula tan bonica com és aprendre? Aprendre. Li tenen por. És que no ho entenc, de veritat. Què els hem fet? Què els hem fet? És que parlem valencià. I és que estimem la nostra llengua. Perquè estimar-la és parlar-la. És respectar-la. És transmetre-la a les noves generacions. Tot el contrari del que vostès poden fer. Que només tenen que odiar.